I moltes gràcies, conseller, alcalde, directora, secretari autonòmic, regidors i regidors, amigues i amics. La veritat és que tots els anys, quan comença el curs, s'obre una porta d'esperança. És aquest camí a l'aprenentatge, a la convivència que representa l'escola. Demà, en tota la Comunitat Valenciana, quasi 800.000 xiquets i xiquetes entraran a les aules. I entraran a unes aules, com bé ha dit el conseller, segures. Però sobretot entraran a unes aules on se'ls va rebre amb tot el carinyo, amb tota l'estima i amb tota la vocació d'aprenentatge, que és l'única manera d'avançar una societat. Jo vull començar aquestes breus paraules significant allò que ha dit el conseller, l'agraïment, el reconeixement a la comunitat educativa, molt especialment a tot el professorat. No només perquè han estat capaços de generar la màxima seguretat i el màxim confort i la màxima possibilitat d'aprendre amb garanties el curs passat, sinó també vull agrair-los una qüestió especial, el que han fet pedagògicament i com a compromís amb la societat amb la vacunació. Ha estat un exemple extraordinari el que han fet tot el professorat de la Comunitat Valenciana, tenint un grau de vacunació dels més alts d'Europa. I això també és fonamental, perquè mireu, en aquests moments que estem en un espai de recuperació, hem d'insistir en la necessitat de vacunar-se. És fonamental. I hem de garantir que aquestes persones que encara no ho han fet ho facin durant aquestes setmanes que ens queden fins al 9 d'octubre, que és un moment en què volem d'alguna manera generar aquest estat de confiança que significa la màxima immunització. Des d'aquesta perspectiva, crec que el govern de la Generalitat té ben clar que no hi ha cap altra prioritat que no passi per l'educació. És pensar que tot l'estat social valencià, que és la sanitat, la protecció social i l'educació, són la base del futur del nostre país, però el que es genera esperança és la igualtat d'oportunitats a través de l'educació. Per això la inversió que s'ha fet, quasi 1.000 milions s'estan invertint en infraestructures, però sobretot el més important, que és el factor humà. I per això aquestes 5.000 persones treballadores de l'ensenyament que aquest any estan recolzant el sistema és una qüestió que va més enllà de la conjuntura. Nosaltres anem intentant incorporar cada vegada majors professionals i intentant cada vegada millorar el que és el projecte educatiu de la Comunitat Valenciana. I això, per tant, va més enllà de la conjuntura. És una qüestió estructural, és una qüestió de transformació social i econòmica. Per això, com dia el conseller, també és molt important aquest trasllat que se fa d'orientació cap a la formació professional. Aquesta és la legislatura de la formació professional i anem a fer tot allò que sigui possible per, d'alguna manera, eliminar aquest gap que existeix en aquests moments, aquest decalatge que existeix tan greu entre el mercat de treball i els sectors acadèmics i la producció de persones que estan en un moment determinat en possibilitats de trobar un lloc de treball digne. Des d'aquesta perspectiva crec que aquest és un curs de recuperació. Qui simbolitza la recuperació és aquest inici de curs. Un inici de curs que consolidarà, sense dubte, el treball ben fet per tota la comunitat educativa l'any passat. Moltíssimes gràcies a tots els professors, professores, a tots els pares també per la seva sensibilitat i sobretot als que han sigut uns actors definitius en el que ha estat aquest procés pedagògic de superació de la pandèmia, que han sigut les xiquetes i els xiquets. Han sigut els que més ens han ajudat per les polítiques restrictives necessàries que hem patit, les polítiques de prevenció, i han sigut sempre una gent que ha portat a les famílies aquesta convicció que en tenien en l'escola. Per tant, estem més prop de superar la pandèmia, encara malauradament està entre nosaltres, però mentrestant anem a continuar avançant des de l'esperança que representa un nou curs on per a molts de xiquets i xiquetes estàvem pensant estos de 2 anys que entren ara, comença de veritat una part dels més apassionants de la seva història. Aprendre gràcies als mestres que els ensenyaran un poquet més com és esta vida, que tots volem que sigui cada vegada millor. Moltes gràcies.